Hola, enoturista curiós! Et proposem descobrir les comarques de Barcelona a través dels paisatges del vi. I si vols, amb una copa de vi a la mà. Us heu preguntat mai per què som un país de vins? On va començar tot? Amb els fenicis, amb els ibers, amb els romans? I com és que el vi continua fins als nostres dies? Si ets curiós, acompanya'ns en aquesta ruta per descobrir els orígens del vi. Aquest és el lloc més antic de Catalunya on s'han trobat llavors de raïm. Calculen que són del segle VII abans de Crist. Situem-nos. Fa 2.700 anys, els íbers ocupaven la costa de la península. L'arribada dels fenicis, vinguts del Pròxim Orient, els va canviar la vida. De fet, els fenicis venien aquí a intercanviar. Ells el que volien, bàsicament, eren metalls. Llavors, a l'hora d'intercanviar, havien de portar algun producte que aquí no existís. Llavors portaven el vi. La gent de la Mediterrània començaren a deixar de ser bàrbars quan aprengueren a conrear la vinya. Aquesta frase d'un historiador grec ens saluda a l'entrada del museu, a tocar del jaciment. Els íbers van quedar enlluernats pel vi i van aprendre a fer-ne. Es veu a la Font de la Canya. Aquests murs eren magatzems de vi i llavors que s'han reproduït al museu. Els íbers prensaven el raïm en cofins i el guardaven en àmfores. Al jaciment hi havia restes de llavors i un cremador de la deessa Demèter, que avui és la imatge de la deo Penedès. 500 anys després, els romans arriben a la península i ho canvien tot. Aquest celler, a Teià, es conserva tal com devia ser en aquella època. Des d'aquí exportaven vi a tot l'imperi. S'aposta pel conreu, el cultiu de la vinya i per produir-ne en moltíssima quantitat, a més de ser un motor econòmic, doncs es globalitza, es democratitza el seu consum. Llavors això fa que el vi arribi a totes les taules amb diferents qualitats. Aquí s'hi va trobar el segell amb què marcaven les àmfores, una espècie d'etiqueta la més antiga de la nostra història. Els romans bevien vi tot el dia. Dels seus tiberis ve l'expressió posar aigua al vi, que és el que feia l'amfitrió per evitar problemes. Nunc es vivendum. Salut. I del llatí dels romans al llatí dels monjos. 1000 anys d'història. El vi va continuar present durant l'època dels àrabs, que bevien menys alcohol, i va revifar amb la reconquesta cristiana. Els monjos van repoblar la zona sarraïna i van arribar a pactes amb els pagesos perquè plantessin cereals, olivera i vinya. El vi s'associa a la sang de Crist, igual que el pa s'associa a la seva carn, i té aquesta banda simbòlica. Però, per l'altra banda, hi ha aquest arrelament amb la societat, forma part de la dieta habitual de totes les classes socials. A l'edat mitjana, el propietari cedia la terra al pagès a canvi de dures concessions. El sistema va durar 1000 anys, fins a l'arribada de la filoxera. Cooperatives com aquesta van ser la resposta a la crisi agrícola més important de la història. El pagès només podia cultivar els ceps vius, però la meitat estaven morts i els propietaris van recuperar les terres. Els treballadors es van unir. El celler modernista de Sant Cugat és una joia arquitectònica. És obra de Cèsar Martinell, deixeble de Gaudí. Sant Cugat va ser un dels llocs de Catalunya on hi va haver més vinya. El celler va tancar als anys 80, empès per la demanda de residències. Al davant del celler es recorda aquesta història i es mira el futur. Dels vaixells dels fenicis a la tecnologia del segle XXI. El vi viatja en l'espai i en el temps. I acaba en un lloc com aquest, un lloc modern com el Vilar, de l'origen del vi al vi del futur.